Els barcelonins i barcelonines viuen ara 6 anys més de mitjana respecte a fa 20 anys. Ho revela l'informe de salut de l'Agència de Salut Pública, el qual reflecteix els canvis que ha patit la població en aquest àmbit durant el 2012. S'han tingut en compte factors com l'entorn, el context social i econòmic o els estils de vida. Actualment estem amb 80 anys en els homes i 86,2 en les dones, 20 anys, una diferència de 6 anys, homes i dones. Aquestes xifres són lleugerament superiors a la resta de Catalunya i d'Espanya. Catalunya estaria amb 79,5, 85,3. Pel que fa a les causes de mortalitat prematura, la principal és el càncer de pulmó en els homes i el de mama en les dones. Segons l'informe, el control de les malalties cròniques, com ara la diabetis o la hipertensió, o bé la prevenció de càncer de mama, està cada vegada més generalitzat. En l'apartat de seguretat alimentària, l'informe destaca que Barcelona té un alt nivell en el control d'aliments. Durant el 2012 s'han fet més de 6.500 inspeccions a establiments, que s'han superat en un 95% dels casos. Per altra banda, l'informe revela que per tercer any consecutiu la qualitat de l'aire i de l'aigua de la ciutat se situa dins els límits establerts. El consum d'alcohol continua sent el principal motiu de tractament pel que fa a les addiccions. La qual és un dels temes que ens preocupa tant en la franja d'edat de joves com en la franja d'edat dels adults, més que res perquè és una malaltia que arriba molt tard als centres de tractament. I això fa que si el diagnòstic que tenim és tardà, pues el pronòstic de la malaltia pues empitjora perquè porta associada molta morbiditat i molta mortalitat. Per tal de millorar la qualitat de vida de les persones, l'Ajuntament de Barcelona ha posat en marxa els últims anys diversos projectes i campanyes ciutadanes. És el cas, per exemple, de les relacionades amb l'esport o l'alimentació, així com les que fan referència amb l'ús del transport públic i l'impuls del vehicle elèctric.